Mai t'has preguntat on aconseguir aquella peça de roba que tant desitges? Hola, nosaltres som noves. Hem creat l'aplicació Brosker que està dissenyada per a trobar la teva peça de roba i l'aparcament fàcil. Després de passar a l'apartat de registre i triar territoris i tendes, arribaràs a la pàgina principal, on podràs buscar les botigues de roba que desitges o canviar tot l'anterior. Brosker no només t'ajuda a arribar-hi, sinó també et permet consultar totes les possibilitats de peces i talles que hi ofereix. També pots buscar i comprar el bitllet de tren i autobús per arribar massa a prop a la tenda que vols. També pots escollir entre totes les teves marques preferides per poder tenir un pla més personalitzat per tu. Nosaltres vam trobar dos problemes i en compte d'escollir-ne un vam preferir fer una mescla entre els dos. Sabeu trobar certes peces i tendes de roba a prop teu i també poder trobar aparcament ràpid. L'eix en el que ens hem basat nosaltres és el del benestar emocional i social, estratègies per a un abordatge positiu. Durant tot el projecte hem combinat entre crear l'aplicació i a totes les altres tasques, també disfrutant de totes aquestes com una etapa inolvidable. Amb Brosker tot és més fàcil. Jo l'utilitzo cada dia. Tu l'utilitses? Moltes gràcies! Adeu!